esteu? Bé? Moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'acte de reparació jurídica de les víctimes del franquisme a l'Ella. L'any 2017, el Parlament de Catalunya va aprovar la llei de nul·litat de sentències, dictades entre el 1938 i el 1978, i a l'Ella havíem de fer entrega dels certificats que ens pertoquen el 2020. Va haver-hi la pandèmia i, per tant, avui ens trobem per fer l'entrega d'aquests certificats. Sigueu, doncs, tots benvinguts, autoritats, a l'Ellencs i a l'Ellenques que avui ens acompanyeu, i molt especialment totes les famílies i amics de víctimes que avui ens heu acompanyat i que heu decidit venir a aquest acte. És un acte on tots els seus protagonistes no hi són. Hi haurien d'haver-hi sigut. Darrere de cada nom dels que veurem s'hi amaga una història, s'hi amaga una vida, com la nostra, que es va veure troncada pel cop d'estat militar del 36, per la guerra i per la dictadura. Per això que avui ens acompanyeu tots plegats és un honor, perquè d'alguna manera o altra seguim reconeixent col·lectivament, des del poble, totes les persones que van patir la repressió franquista d'ella. Totes aquelles vides i històries que mereixen de fa molts anys que els seus noms es diguin en veu alta i siguin recordats. Un acte per esquerdar la desmemòria i fer-los presents a tots. I fer que d'alguna manera ens acompanyin també a través de tots vosaltres. L'oblit és injust i recordar és un dret. També en honor a totes aquelles persones que no consten en cap certificat, però que també van ser víctimes del franquisme. Amb la memòria i amb la reparació anem tard, però s'hi ha d'arribar. I amb l'acte d'avui intentarem ser-hi. Sense més preàmbuls, avui ens acompanya el tercer tinent alcalde, Cristóbal Fueras, i regidor de l'Ajuntament d'Alella, que convidaria a que ens doni la benvinguda. Bona tarda a totes i a tots. Benvingudes i benvinguts. Aprofitaré per retocar una miqueta el que havia escrit, perquè per no repetir-me, perquè l'Anna ja ha dit algunes coses que jo tenia, per tant, perfecte, tenim telepatia, ja va bé i així acortaré el discurs. Com dèiem, benvingudes i benvinguts a l'acte institucional de reparació jurídica de les víctimes de la repressió franquista a l'Ella. Com deia molt bé l'Anna, aquest acte estava previst fer-ho el 14 d'abril, dia que celebrem la proclamació de la Segona República, de 2020, però la pandèmia, com deia, de la Covid ho va impedir. Però no només la pandèmia, sí, perquè ja fa 4 llargs anys del 2020 fins aquí, però és que hem viscut 4 anys molt complicats per a la gestió pública. Doncs ha calgut centrar totes les energies, recursos i el temps dels polítics i dels funcionaris a donar resposta a la crisi sanitària que va venir després, durant la Covid, a la crisi social, tot seguit, a l'econòmica i també una altra molt important, que és la climàtica. I aquesta darrera crisi, la climàtica, no té pinta de solucionar-se properament. I per fi, avui recuperem aquest acte i el fem perquè és un acte que es mereix les familiars i les persones que van patir la repressió i és necessari que es faci aquest reconeixement públic. Un acte que ha estat possible amb l'ajut de molta gent. Aquí donem sinceres gràcies des de l'Ajuntament de l'Ella. Però volem agrair especialment la col·laboració de Cerquem les Arrels, un col·lectiu de recerca i divulgació històrica de l'Ella, el Ramon, l'Anna, que està conduint l'acte i que el farà meravellosament bé, com sempre. I també la bona feina realitzada per la Marta i la Dolors d'Alcaldia, l'equip de comunicació de l'Ajuntament i l'esforç titànic del Dani, que ha estat treballant intensament aquests dies. Mil gràcies a totes i a tots. El 19 d'octubre de 2022 es va aprovar la Llei de Memòria Democràtica, una llei espanyola,
que va substituir a la Llei de Memòria Històrica de l'any 2007. No us llegiré pas tota la llei, evidentment, però sí que volia destacar dos petits trossets de dos articles que venen amb el cas que avui tenim en aquest acte. L'article 3 diu que es considera víctima tota persona amb independència de la seva nacionalitat que hagi patit individualment o col·lectivament dany físic, moral o psicològic, danys patrimonials o menyscabaments substancials dels seus drets fonamentals, com a conseqüència d'accions o omissions que constitueixin violacions de les normes internacionals de drets humans i del dret internacional humanitari, durant el període que abasta el cop d'estat del 18 de juliol de 1936, la posterior guerra, la dictadura i incloent-hi el transcorregut fins a l'entrada en vigor de la Constitució Espanyola de 1978. L'article 5è de la llei diu també que es declara la il·legalitat i la il·legitimitat dels tribunals, jurats i qualsevol altres òrgans penals o administratius que a partir del cop d'estat s'haguessin constituït per imposar, per motius polítics, ideològics, de consciència o creença religiosa, condemnes o sancions de caràcter personal, així com la il·legalitat i nulitat de les seves resolucions. I és per tot això que avui ens apleguem aquí. I certament arribem tard, massa tard. Però com diu la dita, más vale tarde, llegar tarde que no llegar nunca. Personalment penso que avui no ha de ser el final de res, sinó més aviat el principi de tot. I permeteu-me que aprofiti per fer una crida a les persones, col·lectius i entitats del poble que vulguin implicar-se en la recuperació de la memòria democràtica a treballar conjuntament amb l'Ajuntament d'Alella en els propers anys. Representants institucionals, amigues i amics, persones amb consciència social, familiars, us agraïm profundament que avui sigueu aquí per retre homenatge a persones d'Alella que van patir la cruel repressió del règim dictatorial franquista. A continuació, té la paraula el company i alcalde Marc Almendral. Ah, no? Vale, perdó. Ho diu ella. A continuació us dirà qui té la paraula la conductora de l'acte. Avui també ens acompanya el director general de Memòria Democràtica de la Generalitat de Catalunya, Alfons Aragoneses, que ara sí, si vol, ens dirigirà unes paraules. Bon vespre, alcalde, diputat, regidores i regidors, veïnes i veïns. Estic encantat de ser aquí i, per tant, vull agrair a l'Ajuntament i al seu alcalde l'organització d'aquest acte. Que em fa especial il·lusió per dues raons. En primer lloc, perquè feia molt que no venia a l'Illa, perquè ho venim des de fa molts anys, però feia uns quants anys que no venia i no havia vingut com a director general. I també perquè fa cinc anys vaig tenir l'honor d'ajudar a elaborar la llei de reparació jurídica de les víctimes del franquisme, que és una mica el fonament d'aquests actes de reconeixement. Per què estem aquí? Què estem fent aquí? Podrien preguntar-se a fora, però també ens ho podríem preguntar a nosaltres i mateixos. Bé, perquè les polítiques de memòria democràtica estan basades en quatre principis del dret internacional: l'unitat, la justícia, la reparació i les garanties de no repetició. Jo crec que aquest acte té molt a veure amb aquests principis. Té a veure amb el principi de les garanties de no repetició, perquè ensenyant a les noves generacions el que va passar fa 80-85 anys, prevenim l'autoritarisme i prevenim ideologies que fonamenten les dictadures. Té a veure també amb la reparació. És una reparació jurídica, simbòlica, el que fem, però és una reparació. I és la reparació que és possible avui, el 2024. Té a veure també amb la justícia i amb la injustícia. Però té a veure sobretot amb el dret a la veritat, amb el principi del dret a la veritat. Perquè el dret a la veritat té dos vessants. I un primer vessant és el del coneixement. El dret que tenen les víctimes, les famílies, però també els ciutadans i ciutadanes de l'Ella i de tot Catalunya, a conèixer què va succeir en aquells anys. A conèixer que van haver persones, 45 persones de l'Ella, que van ser represaliades, que van ser objecte d'una venjança, que va adoptar una forma de judici, quan no va ser un judici ni just ni...
I en aquest sentit jo crec que en aquest país hem d'estar orgullosos perquè gràcies a associacions com Cerquem les Arrels i també gràcies a la feina de molts recercaires coneixem molt de la dictadura i coneixem molt de la repressió. Però aquest tret a la veritat també té a veure amb el reconeixement, té a veure amb el coneixement i també amb el reconeixement. I això ens obliga a les institucions. Les institucions estem obligades a reconèixer aquest patiment, a reconèixer aquella injustícia i a reconèixer doncs, la vulneració sistemàtica de drets humans que es va tenir lloc durant la Guerra Civil i la dictadura franquista. I per això, entre d'altres motius, estem aquí, per aquesta obligació, aquest deure de reconeixement. Aquest reconeixement va començar el 2017 amb la llei de reparació jurídica de les víctimes del franquista. Per cert, una llei del Parlament que va ser aprovada per unanimitat. Tots els partits, totes i tots els diputats i diputades del Parlament del 2017, un moment una mica més tens que l'actual, van votar a favor d'aquesta llei. I a partir d'allà, doncs, vam començar amb aquests actes de reconeixement. El 2022, ho deia el tinent d'alcalde, es va aprovar la llei de memòria democràtica de l'Estat que va reconèixer també la nulitat d'aquells judicis. I què vol dir això? Què vol dir aquesta norma del 2017 i la norma espanyola del 2022? Que aquells judicis, que aquells sumaríssims d'urgència van adoptar una forma jurídica, una forma de judici, però no van ser uns judicis. Van ser actes violents, actes de repressió, actes de venjança, en la que els fiscals, els jutges i els que anomenaven advocats defensors jugaven un paper per escenificar el càstig, la venjança i per produir por entre els vençuts. I això és el que va passar amb aquests 45 alellencs i alellenques que van ser víctimes no d'un judici, sinó d'aquestes farses de judicis que en realitat eren actes de venjança. I per això és molt important aquest reconeixement. Hem de reconèixer que aquelles persones no eren delinqüents, no van cometre cap delicte i que van ser objecte d'aquesta repressió i d'aquesta venjança. I això és el que han de fer les institucions, totes les institucions, no només la Generalitat de Catalunya o el Govern de l'Estat, sinó també els ajuntaments, com l'Ajuntament d'Alella. Arribem tard? Potser arribem tard, però jo crec que avui, 2024, les institucions estem fent el que ens toca avui, en aquest any, i el que ens toca a la nostra generació. Reconèixer aquell mal, reconèixer aquesta injustícia i intentar reparar a les seves víctimes i als seus familiars. I per això doncs, torno a agrair a expressar el meu agraïment a l'alcalde i a l'Ajuntament per aquest acte. Moltes gràcies a totes. Moltes gràcies. Aquest acte, com abans es deia, ha comptat també amb la participació de l'entitat local Cerquem les Arrels, de recerca històrica, i ara demanaria pas a en Ramon, que no sé on el tinc, que ens farà uns apunts històrics. Perdoneu, en Ramon és historiador i documentalista de la UE. Bé, jo us vull parlar molt breument de dues coses. Per un costat, d'altres formes de repressió que patiren tots els represaliats alellencs, que anaven conjuntament amb tota la repressió que arribava de la justícia militar, ja fos a partir d'un sumaríssim propi o a través de la gran causa general que es començaria a partir de l'any 1939. I a banda d'aquestes altres formes de repressió que patirien els represaliats alellencs, també us vull explicar, us vull comentar alguns oblits del llistat aquest que tenim avui, perquè hi ha altres formes de represaliats que no tingueren un judici militar, però que claríssimament s'han de considerar represaliats. Abans de fer-ho, vull començar explicant en absolutament tots els sumaríssims hi ha quatre acusacions bàsiques. Una és haver format part del Comitè de Milícies Antifeixistes d'Alella en el moment que esclata la guerra, l'ordre públic de la Segona República s'esfondra i hi ha altres formes de control de l'ordre públic amb l'organització dels comitès de milícies antifeixistes que feien d'altres tasques. És a dir, molts represaliats alellencs són acusats per haver format part del Comitè de Milícies Antifeixistes d'Alella. L'altre element bàsic d'acusació és haver format part del consistori municipal en època republicana.
Un altre element molt clar, i en el cas de la llengua en tenim diferents exemples, és haver format part de diferents cossos policials de la República, com fos el cos dels Mossos d'Esquadra, o haver format part de l'Exèrcit Popular Republicà. En el cas de la llengua tenim el cas de l'Artur Sunyer Pinilla, que va ser un alt oficial de l'Exèrcit Popular de la República. I un altre element, encara que sembli impossible de relacionar, molts alallencs van ser condemnats per haver fet una tasca increïble ajudant refugiats que venien d'altres punts d'Espanya. El sol fet d'haver conduït el camió que portava proveïments en els refugis alallencs o haver format part de l'estaf de treball d'aquests refugis, en alguns casos va comportar una condemna de molts anys. En aquesta imatge tenim les nenes de l'internat Antonio de Solís d'Alcalá de Henares. Aquí és Sant Felip Neri, i aquesta fotografia és de pocs dies abans que hi hagués aquell brutal bombardeig l'any 38 de l'aviació italiana, que acabaria amb 48 nens i nenes morts i provocaria immediatament el seu trasllat a l'Ella. A l'Ella va fer una tasca importantíssima d'acollida de refugiats de guerra i acolliria 3 refugis de la xarxa assistencial barcelonina, i en un d'ells arribarien aquestes nenes d'Alcalá de Henares. I aquí és quan comença tot. Aquí és quan comença tot. L'arribada de les tropes, les TTV, les tropes voluntàries italianes a l'Ella, a finals de gener del 1939, i quan comença aquesta nova etapa de repressió inicialment per la justícia militar franquista. I aquest és un altre, perdó, aquesta diapositiva està girada. Aquest és l'altre gran element de condemna dels judicis sumaríssims alallencs. En el cas de l'alenc, tot i ser un poble de l'any 36, uns 1.600 habitants eminentment agrícola, pràcticament tothom treballava al camp, només hi va haver una experiència col·lectivitzadora, que va ser la col·lectivització número 1 de les Quatre Torres, que eren aquests horts al voltant de la gran casa de les Quatre Torres i moltes terres, sobretot vinyes, treballades per rebesaires. I aquesta col·lectivització d'aquestes terres comportaria una pena de mort i moltíssimes condemnes d'anys de presó. Aquest procés col·lectiu de conreu de terres. Aquesta és una altra imatge de l'arribada d'aquestes tropes italianes just davant de l'Escola Fabra, que va ser una de les grans obres de la República inaugurada l'any 35. I ara us poso algunes imatges d'alguns represaliats i us començo a explicar aquestes altres formes de repressió que no excloien en cap cas la violència de la justícia militar franquista. Quins exemples hem pogut documentar tant amb testimonis orals com amb testimonis documentals? Registres domiciliaris a altes hores de la matinada amb l'objectiu de generar pànic, detencions arbitràries de diferents membres del Comitè de Milícies Antifeixistes o de consellers municipals que se'ls emportaven de matinada a la seu de la Falange a dalt d'un camió amb l'objectiu de generar por a les famílies d'un possible assassinat, d'una possible desaparició, com estava succeint arreu de tot l'estat espanyol. Aquesta imatge és de l'alcalde Antoni Pujades, l'últim alcalde republicà i un dels 4 afusellats de l'Ella. Aniré combinant imatges dels represaliats amb imatges dels falangistes i de les noves autoritats, l'ocupació pública de les noves autoritats franquistes, que per mi també s'ha de considerar una forma de repressió. Un altre dels elements de repressió important és el que patiren les famílies, i dins de les famílies és el que patiren en especialment les dones, germanes i filles dels represaliats. En especial, en el cas de l'Ella, l'Església, durant el període republicà, passaria com tots els edificis d'ús religiós a propietat municipal, i l'Ajuntament va decidir que s'utilitzaria com a magatzem de carbó i on es guardaria el mur municipal. I, evidentment, aquest edifici religiós va quedar molt brut, i durant anys les dones, filles i germanes dels represaliats van tenir un treball obligatori com a mòduls d'escarni netejant l'església, el temple parroquial de l'Ella. Cap al final de la presentació veurem l'únic document que s'ha trobat amb el llistat de totes les dones que van haver de fer aquesta tasca, i veureu que després, quan donem els certificats, us sonaran molts dels cognoms estan en aquesta llista d'aquests treballs forçats entre cometes.
Un altre element a tenir en compte era es van crear diferents falsos testimonis, la pròpia Falange va crear falsos testimonis per poder seguir amb aquest procés de repressió. N'hi ha, per exemple, un que està documentat a través d'unes diligències de la Guàrdia Civil, que la pròpia Guàrdia Civil del règim franquista desmunta de lo mal muntada que estava aquest element de creació de falsos testimonis. Tots els membres de la nova comissió gestora que governava l'Ella i tots els membres de la Falange local van rebre una carta que deia Viva Stalin, muerte a Franco. I aquest era un signada per diferents membres de significats republicans. Aquest va ser un intent de reprendre la repressió quan ja tot aquest sistema judicial militar havia començat i s'estaven ja produint els primers judicis. Aquest és el Melcior Perit, conseller de Finances de l'Ajuntament de l'Ella, i és un altre dels afusellats, dels quatre afusellats de l'Ella. Un altre element important de repressió va ser l'obligatorietat d'assistir als oficis religiosos. Si alguna cosa s'havia caracteritzat la Segona República Espanyola era trencar una mica el monopoli religiós en tots els aspectes, com per exemple en l'aspecte de l'ensenyament a mans de les ordres religioses. Aquí a l'Ella vam tenir un exemple de mutualitat, que va ser la mútua Eduard Llanàs, que va substituir el que era l'Escola Pia de l'Ella. Doncs aquesta obligatorietat, què passava? Que molta gent de l'Ella eren treballadors al camp i es passaven tot el dia treballant a la vinya, fins i tot els fills, l'horari de l'escola Fabra estava adaptat perquè els fills poguessin dur el menjar als pares al tros. I què passava? Aquesta gent que no podia assistir a l'ofici normal estaven obligats a assistir a missa a les 6 del matí cada dia del món. Un altre element de repressió va ser la prestació de treball gratuït en algunes de les noves organitzacions del règim franquista, especialment l'Auxilio Social. L'Auxilio Social, no hem d'oblidar, que era una còpia de les Hinterhilfe nazis. Era una eina assistencial del nou govern franquista i tenia un lema que era pan blanco, en contraposició del pa negre dolent del període de guerra, pa blanco per a les almes rotes. I era l'acceptació dels nens que poguessin anar a menjar a l'Auxilio Social era absolutament arbitrària. Un exemple, els nens que eren fills de mares solteres tenien absolutament vetada l'assistència als menjadors d'Auxilio Social. Un altre element que a la Falange també s'hi posava era amb el vestuari dels dies assenyalats i en especial incidència amb els familiars dels represaliats. En moments assenyalats i de processons, els nens havien de vestir la camisa blava, les nenes una faldilla blanca i una camisa també blanca amb el jou i les fletxes falangistes. Aquest és un altre, el tercer represaliat condemnat a mort, és l'Antoni Vidal Ventura, que després ho explicarem una mica més, però el seu únic delicte va ser el coordinador, era rabassaire, era pagès, i el seu únic delicte, perquè no va tenir mai cap significació política, va ser el coordinador d'aquest conreu col·lectiu a la finca col·lectivitzada de les Quatre Torres. I finalment, un altre dels elements era la violència gratuïta que podien exercir en qualsevol moment els representants de la Falange local. Hi ha alguns casos de familiars que han parlat amb nosaltres que pel sol fet de ser fill o filla de Rojo rebies una sèrie de càstigs físics, els cabells rapats com a forma d'escarni, etc. Aquest, per exemple, és l'enterado del cap de l'Estat de l'execució de la sentència de la pena imposada, per exemple, de mort a altres represaliats i entre ells hi ha l'Antoni Vidal Ventura. I aquest és el quart represaliat condemnat a mort, és el Joan Galvany Oliveres, va ser assassinat al camp de la Bota al maig del 1939, només amb 30 anys, i era membre d'Esquerra Republicana, d'Unió de Rabassaires, i també les acusacions, els judicis sumaríssims són molt genèriques, desmanes en el període republicano, coses d'aquestes, amb aquesta terminologia de l'època, sense concretar en cap cas. Sí que és cert que s'han trobat testimonis de que el Joan Galvany va participar en un tirotejant a l'església de l'Ella la figura de Sant Feliu. Això és cert que va passar, però més enllà d'això, la resta d'acusacions són molt, molt genèriques i sense concretar.
I un altre dels elements que us volia parlar és l'ocupació, una altra forma de repressió que abans l'he apuntat, és l'ocupació de l'espai públic per part de la secció local falangista, que en el cas de l'Ella vam tenir la mala sort que va ser una secció local extremadament violenta. Aquest jou i les fletxes estaven a l'entrada nord i a l'entrada sud del centre urbà. A l'entrada sud estava tocada la reixa d'entrada de la finca dels Marquesos i a l'entrada nord estava situada molt a prop de Can Boquet, de la porta d'entrada de Can Boquet. Doncs aquest jou i fletxes, el manteniment i la pintura d'aquest jou i fletxes també va ser càrrec d'alguns dels fills dels represaliats. En aquesta imatge és una fotografia ja molt entrada als anys 60. La família que està al costat del cartell no té res a veure amb la falange, però és un dels pocs documents fotogràfics que hem trobat amb el jou i les fletxes falangistes. I aquesta altra és de la nevada de l'any 62, on també es pot observar aquest jou i fletxes que marcava una mica l'accés sud del poble. Hi havia altres espais on la falange també ocupava l'espai públic per demostrar el seu poder i per recordar que estaven allà i que podien generar qualsevol situació incòmoda quan els hi vingués de gust. A l'empedrat del Marxant també hi havia un gran jou i un gran arriba a Espanya. I un altre lloc que el nou règim militar s'apropiaria seria el temple parroquial. El temple parroquial seria un altre element que les noves autoritats s'ocuparien i hi hauria una placa que reconeixia els morts del bàndol nacional durant la Guerra Civil. I finalment, en l'àmbit lúdic, la falange crearia el primer equip de bàsquet de la població, tindria un equip que conjuntament amb el club de futbol d'Ella que continuaria, que seria un equip de la falange, els tornejos de ping-pong els organitzava falange, és a dir, tot l'entramat lúdic i social de la població també estava controlat per la secció local de la falange. Aquí tenim, que ho teniu a l'exposició de fora, un dels documents que s'han conservat de diferents alaiencs que han patit pena de presó i ja estan en llibertat condicional, i en aquest document s'informa per qui treballen i a quina població treballen. Veureu noms com el Sunyer Macià, el Sunyer Pinilla, l'Antoni Aymar, el Josep Abella, el Galletà Sabater. Hi ha molta gent que són represaliats que apareixen en aquest llistat. I ja per anar acabant, el que us he dit, noms que haurien d'estar en el llistat però no hi són perquè no van tenir un judici sumaríssim i tampoc van aparèixer a la causa general. El primer seria el Josep Font Pujol, membre del PSUC, i durant tota la postguerra se'l considera fugit a França, i com que se'l considera fugit a França i se'l considera un responsable dels aldarulls en època republicana, qui pateix la repressió? La seva família. En Josep Font Pujol no estava fugit a França, sinó que va morir al front de Terol, però les autoritats franquistes no ho van saber fins molt més avançada la postguerra. Les seves germanes, que en el llistat que veureu al final de dones que han de netejar l'església, apareixen com dues de les dones obligades a netejar l'església. El que passa que en aquest llistat, la gent que sou del poble, reconeixereu noms i també malnoms, perquè no tothom apareix amb el nom. Hi havia gent que era més coneguda amb el malnom que amb el seu propi nom, i en el cas de les germanes Font Pujol apareixen com germanes Camàndules, perquè aquesta gent eren de Can Camàndula. Veus, aquest és el llistat que s'ha conservat de dones que estaven obligades a fer treballs de neteja de l'església i dels carrers de l'Ella, i la gran majoria eren dones, germanes i filles dels represaliats. No sé si es veu massa bé, però hi ha molts cognoms que tornaran a sonar quan fem l'entrega de certificats. Un altre nom que no hi és en el llistat i que hi hauria de ser-hi, que és el Salvador Ribas Parés, és un soldat republicà a la Llenc que acaba en un camp de concentració a Deusto. La Universitat de Deusto Navarra es transforma en camp de concentració i el Salvador està allà empresonat, i a través de la seva dona no para de demanar avals a la secció local de la falange, al consistori municipal i fins i tot a un escolapi que té un cert paper rellevant durant la Guerra Civil a l'Ella, que és el pare Casanovas, que ell havia salvat en el moment de l'assalt de l'escola Pia. El Salvador mai rebria els avals i moriria al camp de concentració
de Deusto, els seus familiars aconseguirien, finalment rebrien una autorització del moviment i van poder anar a Deusto a veure'l, però ell estava en coma i no, mai va saber que l'havien anat a veure. I per tant, aquest, no, aquest soldat no té cap sumaríssim, però és un represaliat més i que se n'havia de fer esment avui. Un altre nom és el Salvador Oliveres Vinyallonga, un membre d'Esquerra Republicana, de la Unió de Rabassaires, va formar part del consistori municipal d'Alella i va tenir un paper també destacat en el període republicà. Del Salvador Oliveres s'ha pogut conservar l'anècdota de que just el dia abans de la fugida cap a França, perquè va marxar a França, es va trobar amb l'alcalde Antoni Pujades just davant de Can Lleonard i li va pregar que, sisplau, marxés amb ell. I l'Antoni Pujades li va dir que ell no podia marxar, que tenia fills molt petits i que ell es quedava, que no havia fet res, que era innocent. L'Antoni Pujades va acabar afusellat. Què va passar amb el Salvador Oliveres? Va anar caminant fins a França amb tota la fugida republicana, amb tota la retirada republicana. Va ser internat al camp de Sant Ciprien, als camps francesos. No podem dir més ja que són camps de concentració. Els camps francesos van ser claríssimament camps de concentració, ni camps d'internament, ni camps de refugiat, res, van ser camps de concentració. Allà va viure unes condicions duríssimes de fam, sense aigua durant moltes setmanes, que va provocar que molts d'aquests refugiats comencessin a beure aigua de mar. Va malaltir i va decidir que volia morir a l'Ella i va tornar caminant com va poder fins a l'Ella, i el maig del 1939 el van amagar a diferents cases de la població i finalment va morir a l'Ella. El Salvador Oliveres tampoc apareix en aquest llistat i és un altre dels represaliats que mereixia ser avui esmentat en aquest acte. I aquesta imatge és de l'Amadeu Monturiol Sellarer, és el president del Comitè de Milícies Antifeixistes de l'Ella, i realment aquest va ser l'enemic número 1, la persona més buscada per les noves autoritats franquistes, que no el van poder trobar mai perquè es va exiliar a França. I amb les últimes recerques que hem fet, l'hem localitzat el 19 de setembre del 1939, formava part d'una companyia de treballadors estrangers a la Borgonya, al nord de França. És l'últim moviment que hem pogut localitzar de l'Amadeu Monturiol Sellarès. I finalment, dos últims noms, i ja acabo, que m'estic allargant massa. Un va ser l'Aquilí Homstort, membre de la CNT. L'Aquilí Homstort va ser delegat de proveïments i delegat de proveïments i després conseller de proveïments en representació de la CNT a l'Ajuntament de l'Ella, i ell també es va exiliar a França i en tota la causa general, fins i tot l'any 69 encara hi ha diligències de la Guàrdia Civil preguntant per on es troba, quin és el seu domicili. És a dir, fixeu-vos en la insistència de la causa general, que encara hi ha diligències cercant a gent a l'any 69, l'any 70. I a l'Aquilí Homstort, l'única acusació que se li pot fer i no li fa la causa general és que quan feia intercanvi de productes alimentaris amb el Masnou sempre sortia guanyant. Si havia d'intercanviar fardos de bacallà, els intercanviava per garrofes que tenien un menor import i a l'Ell sortia guanyant. Quan intercanviaven fardos de farina, en el moment que els fardos de farina arribaven a Masnou, sempre n'hi havia un menys. I això està documentat en el llibre d'actes de l'Ajuntament del Masnou, que va generar fins i tot un conflicte polític entre els dos consistoris per l'habilitat de l'Aquilions. I finalment, un altre tipus de refugiat que ha de ser, de represaliat, perdó, que ha de ser-hi, és l'Emilio Riumeder. L'Emilio Riumeder va residir un breu període de temps a l'Ella perquè era un aragonès que havia format part del Tribunal Popular de Casp, i les condemnes a la justícia militar franquista anaven normalment acompanyades d'un desterrament. Podia ser que hi hagués una pena de presó i després es completava amb un desterrament. I en el cas de l'Emilio Riumeder era un aragonès que va estar desterrat a l'Ella. I també hi ha casos de vallencs desterrats al País Valencià i a l'Aragó. I ara sí, ja acabo. Volia fer esment, perquè potser no ho tenim molt present, però els quatre afusellats a vallencs, l'Antoni Vidal Ventura, el Joan Galbany Oliveres, el Melcior Perit Guàrdia i l'alcalde Antoni Pujades i Nirell, no estan enterrats al cementiri de l'Ella, no estan enterrats al cementiri que hagi desitjat les seves famílies. Malauradament, estan enterrats en aquest fossar, el fossar de la Pedrera, dins del cementiri de Montjuïc. I d'acord, la terminologia de fosses és una fossa dignificada perquè hi ha gespa, està cuidada, però al nostre parer l'única fossa dignificada és la que s'ha exhumat, i tots els represaliats estan al cementiri que desitgen els seus familiars. Moltes gràcies.
l'Escola Ressò, que ara ens interpretaran el cant dels ocells, l'Aina i l'Eloi Cuenca. Josep Abella Oromí, 43 anys, 12 anys i un dia de reclusió temporal. Commutació, 6 anys i un dia de presó major. José Amado Covisa, 28 anys, 15 anys de reclusió temporal. Commutació, 6 anys de presó menor. Antònia Aymar Vilarrosal, 48 anys, 20 anys de reclusió menor, commutació, 12 anys de presó major, indultat. L'Antònia Aymar va ser conseller municipal pel PSUC, jutge suplent
va ser condemnat bàsicament per uns suposats insults públics a Franco i a l'Exèrcit Nacional a la plaça del Poble en un context de guerra. El seu cas és l'únic que s'ha trobat documentat que aixecà una onada de solidaritat entre els veïns del poble. Més d'una cinquantena de veïns signaren la petició d'indult i fins i tot va rebre l'informe favorable de l'alcalde Joan Ferran, d'un soldat alellenc que havia servit al bàndol nacional i al cap de la Falange. Simó Aymar Vilalta, Villalta, 28 anys, 20 anys de reclusió temporal, indultat. Recull Montse Aymar. I dos mesos d'arrest major. Ricard Bernades Bosch, 45 anys, 20 anys de reclusió temporal, indultat. Manuel Caquidos Viudas, 40 anys, absolt, revisió o a disposició d'altres autoritats. Jaume Campmajor Bernaus, 48 anys, 12 anys i un dia de reclusió temporal. Els hi puc agafar jo? Sí. M'han demanat que ho puc agafar. Recull Rosa Casas. Llorenç també, Rosa? Sí, també. D'acord. Llorenç Campmajor Rabassa, 23 anys, 15 anys de reclusió temporal. Querubina Cano Rubio, 41 anys, sobreseïment provisional i un mes d'arrest major. El cas de la Querubina Cano va ser especial perquè era una refugiada de guerra provinent de Sant Omer, Múrcia, que circumstancialment es trobava, tenia la residència d'ella perquè era una refugiada de guerra. I aquí doncs, va patir el procés de repressió, però era el cas d'una refugiada en aquest context d'acollida del poble de l'Ella amb tres refugis de la xarxa assistencial de l'Ajuntament de Barcelona. Joan Duran Planes, 39 anys, 12 anys i un dia de reclusió temporal, commutació 6 anys i un dia de presó major. Juan Ramon Espallargas Adán, 39 anys, 20 anys de reclusió temporal, commutació 12 anys de reclusió menor. Josep Expósito Serradell, 52 anys, 12 anys i un dia de reclusió temporal, commutació indultat, desterrat a Belchite, Aragó. Recull Maria Teresa Miralles. Josep Ferran Oliveres, 26 anys, 12 anys i un dia de reclusió temporal, commutació 6 anys i un dia de presó major. Recull Roser Ferran. Agustí Fibla Sancho, 37 anys, 12 anys i un dia de reclusió temporal, commutació 6 anys i un dia de presó major. Josep Fortuny Magrinyà, 47 anys, pena de mort, commutació, reclusió perpètua, 20 anys i un dia de reclusió major. El cas del Josep Fortuny Magrinyà, que era membre del Comitè de Milícies Antifeixistes i després formaria part del Consistori Municipal en representació del PSUC, és un d'aquests casos que ens indiquen que necessitem seguir treballant aquests temes, perquè no sabem com es passa d'una reclusió perpètua a 20 anys, per quins motius, quins han sigut els testimonis. És per això
que cal més recerca i per poder fer més recerca cal finançament econòmic. Joan Galvany Oliveres, 30 anys, pena de mort. Afusellat al Camp de la Bota la matinada de l'11 de maig de 1939. El Joan Galvany va ser afusellat la matinada d'aquesta data al Camp de la Bota i les principals imputacions que se li van fer era la participació en el saqueig dels escolapis, amenaces de mort de gent que no volia cedir la seva collita, el tiroteig que abans us he esmentat a la façana de l'església de Sant Feliu contra el Sant, però de fet tot són acusacions genèriques. Joan Galvany era pagès, formava part d'Esquerra Republicana de Catalunya i era un dels dirigents de l'Unió de Rebesaires de Catalunya al nostre poble. Mario Gascón Massó, 25 anys, 6 anys i un dia de presó major. Recull Dolors Martínez. Juan Gutiérrez López, 41 anys, reclusió perpètua, commutació 20 anys i un dia de presó major. Jaume Juan Parellada, 40 anys, absolt. Recull Fina Culla. Jaume Martori Cirera, 44 anys, reclusió perpètua, commutació indultat. El sumaríssim del Jaume Martori Cirera és un dels que ens ha permès la justícia militar consultar fa molts pocs dies i entre les principals acusacions se'l considera un propagador de les idees d'esquerra, ja que era l'administrador de la societat del cafè de la Unió Alegense, el cafè de dalt, i a partir d'aquesta acusació es munta tot l'entramat jurídic que l'acaba condemnat a reclusió perpètua i finalment és indultat, però ens torna a passar el mateix. Tenim el judici sumaríssim, el tenim complet, tenim la informació que és indultat, però ens cal tota la documentació legal d'aquest indult, que no està pas a Barcelona, a la Capitania, a la seu de l'Arxiu Territorial III, sinó que es troba a Guadalajara, l'Arxiu Militar de Guadalajara. És a dir, que en aquests casos és una mica complicat fer tot el seguiment de la condemna. I torno a insistir, cal una recerca. Joan Martori Parera, 20 anys, sobreseïment. Antonio Mayoles Barbat, 63 anys, 20 anys de reclusió temporal, commutació 6 anys i un dia de presó major. Recull Isabel Oliveres. Expulsat a França el 1941. Maria Michelle Ballús, 34 anys, ciutadana francesa, 12 anys i un dia de reclusió temporal. Commutació n'hi ha, però no sabem quina va ser. Mariano Muntadas Ductallà, 30 anys, 12 anys i un dia de reclusió temporal. Commutació n'hi ha, però no sabem quina va ser. Passa un temps indeterminat desterrat a Terol. El Mariano era membre de la CNT i va ser carabiner de l'Exèrcit Popular de la República i va tenir també una activitat política destacada a l'Ajuntament del Masnou. Nonito Oliveres Paitubí, 47 anys, 6 anys i un dia de presó major.
Commutació, 6 anys de presó menor. Joan Parés Niubó, 62 anys, 15 anys de reclusió temporal. Commutació, n'hi ha, però no sabem quina va ser. Menció Perit Guàrdia, 52 anys. Pena de mort, afusellat al Camp de la Bota la matinada del 5 de maig de 1939. Recull el certificat Maria Perich. Va ser el conseller de Finances de l'Ajuntament d'Alella. Al final de la guerra, tots els ajuntaments republicans van emetre el seu propi paper moneda i en el paper moneda de la llengua la signatura és la del Melcior Peric. En el cas dels sumaríssims dels quatre afusellats, les acusacions són molt estrambòtiques. En el cas del Melcior Peric Guàrdia, el condemna a mort haver escrit un article en el diari republicà La Publicitat lloant els valors republicans. Hem estat fent recerca durant molts anys, mai s'ha localitzat aquest article publicat al diari La Publicitat signat pel Melcior Peric. Una altra acusació en el sumaríssim del Melcior Peric és que un testimoni ha sentit a dir en un fill seu que un fill seu ha sentit d'un altre nen del poble que el Melcior Peric assistia als afusellaments al Camp de la Bota. Aquest era l'estil d'acusacions en els sumaríssims dels alellencs afusellats. Vicenç Pijuan Bermejo, 28 anys, 20 anys de reclusió temporal, commutació, 12 anys de presó major, indultat. Aquí hi ha un error, eh? És Vicenç Pijuan Bantejo, no Bermejo, és Bantejo. Jaume Puig Aragai, 37 anys, sobreseïment. Recull Araceli Carbó. No apareix a la pantalla, però seria el cas de l'Enric Puig Xaragall. És el següent, jo crec. Que ve exacte. Enric Puig Xaragall, 31 anys, reclusió perpètua. Commutació n'hi ha, però no sabem quina va ser. L'Enric. L'Enric Puig Xaragall formaria part, en representació d'Esquerra Republicana de Catalunya, al consistori del Masnou. Josep Puig Godàs, 51 anys, sobreseïment. Antoni Pujades Mirell, 49 anys, pena de mort, afusellat al Camp de la Bota la matinada de l'11 de maig de 1939. Recull Josep Pujades. Era el meu avi. I qui era? Primer de tot, era un home bo que va agafar l'alcaldia del poble d'Alella en uns moments molt convulsos, en uns moments que el feixisme anava prosperant. I aleshores va agafar aquesta responsabilitat i era un home que era un viatjant d'una empresa d'alimentació a Barcelona i era amic d'en Comorer, del Partit Socialista. Aleshores, aquí a Alella va fundar el partit del PSUC. I, bueno, aleshores, quan van entrar les forces franquistes aquí, doncs el van acusar i el van empresonar, no?
i de què l'acusaven? L'acusaven d'haver permès de que els camions de la FAI-CNT anaven a matar gent a Font de Ser. I també se l'acusava d'haver permès de que havien fet trencar l'església d'aquí de Montalegre, cosa que era mentida, perquè l'església de l'Ella no es va derrocar mai. La de Masnou sí, la de Masnou es van derrocar. I van sortir uns camions de la FAI, de la fàbrica del vidre de Masnou, per enderrocar l'església de l'Ella. I aquí els van parar a trets des de Can Lleonat, i els van fent tornar avall. Aleshores, d'aquesta manera es va salvar l'església i va salvar també el pare Salvador, el pare Casanovas, de la mort. O sigui que van viure gràcies al meu avi. Són unes acusacions extremadament injustes perquè ell va desenvolupar el càrrec de jutge municipal durant quasi bé tot el període de la Guerra Civil, des del juliol del 36, i se l'acusava d'haver permès el repartiment de collites de garrofes, de vi, de farina, de les escoles pies, i sobretot se l'acusava d'haver tassat i haver venut, ell era joier mecànic, una custòdia gòtica de l'església de Sant Feliu de l'Ella. I això és absolutament fals, perquè tenim el certificat de la Generalitat de Catalunya que s'enduia aquest objecte cap a Barcelona per preservar-lo. Després de la guerra sí que és cert que aquest objecte va desaparèixer, però mai en cap cas per mala fe del jutge municipal de l'Ella, que va fer el que havia de fer legalment, cedir-lo a la Generalitat per la seva protecció. Bernades, 22 anys, 20 anys de reclusió temporal, commutació, 20 anys de reclusió menor, indultat. Ricard Ventura Guillén, 42 anys, reclusió perpètua, commutació, 6 anys i un dia de presó major. Ramon Ventura Sau, 45 anys, sobreseïment. El Ramon Ventura Sau va ser nomenat el maig de 1937 sotscaporal de segona sergent del cos d'esquadres de Catalunya. Antonio Vidal Ventura, 47 anys, pena de mort, afusellat al Camp de la Bota la matinada del 24 de maig de 1939. Recull el certificat Lluïsa Castellut. La
imputació i les acusacions de l'Antoni Vidal Ventura són potser una de les més injustes. Sense representació política, sí que era membre del sindicat de la Unió de Rebessaires de Catalunya, com us he dit abans, va ser el coordinador del treball col·lectiu a la finca de les Quatre Torres i en el judici sumaríssim se l'acusa de no cuidar els camps, de destruir collites, de malmetre conreus i vinyes, i però al mateix temps la Falange l'any 39 reconeix que gràcies als més de 100 quilos de patates que s'han obtingut del conreu col·lectiu de les Quatre Torres s'ha aconseguit mitigar una mica la fama d'ell, és a dir, fan una acusació i al mateix temps diuen que tenen una collita de més de 100 tones de patates quan estan dient que s'han destruït els camps, i així tot un seguit d'acusacions contra l'Antoni Vidal que el portarien a la mort. I per últim, Jacint Vila González, 52 anys, 12 anys i un dia de reclusió temporal. Ara, en representació de totes les famílies, ens acompanya la Mariona Castellví, neta d'Antoni Vidal, represaliat. I sobretot a Cerquemes Arrels per la seva bona tasca i el seu paper imprescindible per recuperar i dignificar la història de les famílies que van patir la repressió injusta a la Guerra Civil aquí a Vella. Bueno, aquest acte ja ho hem anat veient, no? És molt interessant la part històrica també, i bueno, també estar aquí entre el públic veient la gent com reconeixia alguna de les fotografies, m'ha semblat com super emocionant poder estar aquí. Llavors, parlar en nom de totes les famílies em fa una mica gros, perquè cada família sap el patiment i les vivències viscudes a cada casa, els silencis posteriors i el dolor i l'empremta que aquest ha deixat en el seu llegat familiar. Soc una de les bisnetes d'Antoni Vidal i m'emociona també en particular ser aquí amb el meu pare, el Pere Castellví, i la Lluïsa Castellví, els seus nets. Se van viure de primera mà el dolor d'una mare, Pepeta Vidal, marcada des de la infantesa per l'assassinat del seu pare, i va patir juntament amb els altres dos germans, Tomàs i Maria, i la seva mare, Carme Ferran, la Carmeta, el que va suposar ser roig o rojo a ella i familiar d'un dels represaliats. Una experiència i un dolor compartit i conegut segurament per la resta de les persones que som avui aquí, que tenim la sort d'haver pogut recuperar la veu d'una memòria familiar silenciada. Estic una mica nerviosa, però bueno. De recuperar també els documents i registres que ens han quedat i que són testimoni dels fets històrics d'aquest poble. Tenim la sort també de tenir espais com aquest per poder continuar buscant altres respostes a converses en alguns casos evitades, potser per manca de temps o per no voler reviure situacions. Potser també tenim la sort de completar aquelles frases inacabades. Es van passar molt, feien unes coses que no deia la meva àvia. Però no en parlava massa. Explicava com a molt aquell record de quan els seus germans els obligaven a anar a la Falange, quan la seva germana, la Maria, la feien anar a servir amb una faldilla blava i una brusa amb les fletxes bordades al pit. O aquell dia que el seu germà, en Tomàs, va aparèixer a casa amb el cap rapat. Roig, que ets fill d'un roig, l'assenyalaven pel carrer. Vam haver de callar molt, deia l'àvia. I la mare, la Carmeta, sostenint en silenci la ràbia i la tristesa d'una pèrdua tan injusta, va haver de tirar endavant en solitari a tota la família. Els havien pres el dret a la vinya, i treballava servint cases d'estivatge aquí a Vella, sempre amb la por i l'amenaça constant de que els pogués passar res més. Un conegut reporter de guerra, Raül Galleu Avellan, diu: la gent ja no sap què són les guerres, no es fa el càrrec. Per moltes imatges que veiem, és com si haguéssim oblidat què són, com si l'afecció de les pel·lícules i fins i tot els videojocs ens haguessin allunyat de la tragèdia real, i en realitat la guerra és la guerra. Ser allà és conèixer el pitjor costat de l'ésser humà. Actes com el d'avui ens serveixen per recordar, per posar nom i cognom, com hem vist ara, i per confrontar un país que ha fet el possible per esborrar, silenciar i tergiversar tot allò que va passar. I malauradament, se segueix fent. Han passat 85 anys des del 39, i com ja he dit, la paraula guerra no és una cosa llunyana, tot al contrari, les tenim ben a prop, en tenim notícies cada dia i les veiem en format de titulars. Ens indignem del fet que ningú faci res per aturar-les, ara que ja es podria, ara que la informació és tan oberta. I segurament en aquesta sala
Tots i totes hem pensat en les nostres famílies quan hem escoltat o conegut alguna història personal. Quant de dolor els queda per davant a totes aquestes persones que avui dia estan vivint una guerra? Quantes preguntes que, qui sap, potser no es resolen fins a la segona o la tercera generació, que potser no volen ser reconegudes o potser no volen ser explicades fins d'aquí 80 anys o més. Potser per aquest motiu també som aquí avui les famílies que sabem i sentim la responsabilitat de preservar i continuar explicant la pròpia memòria històrica. Gràcies. Bona tarda a tothom, avui a Alella, avui aquí, ens sumem a la restitució de la dignitat de les víctimes del franquisme. En primer lloc, per tant, deixeu-me que em dirigeixi també a les víctimes i a les seves famílies. Avui, com a alcalde d'Alella, en nom de tot el poble i en companyia del director general de Memòria Democràtica de la Generalitat de Catalunya, us fem arribar aquest certificat que ara ja teniu i aprofitem per dir-vos que mantenim la nostra ferma determinació en la lluita per la veritat, la justícia i també per la memòria històrica. Continuarem treballant per assegurar-nos que les víctimes de la repressió franquista i les seves famílies rebin reconeixement i també la reparació que mereixen. Amb l'acte d'avui fem memòria i fem justícia, però també volem enfortir els fonaments democràtics, la llibertat del poble i del país, i ens mantenim decididament ferms també en la nostra lluita pels drets de les persones i dels pobles. En tots aquests valors, però també és imprescindible reparar el mal, també és imprescindible cuidar-nos en aquesta gran comunitat de persones que som. Per això també us fem arribar el nostre escalf, a un escalf per a tota la família i un escalf que significa que darrere hi ha tot un poble al seu costat. Per això avui també és tan important tenir aquesta sala plena de persones que venen a portar el seu granet, que granet rere granet, el seu suport i el seu confort a la família i a les seves i també a les persones que van ser víctimes. Perquè el seu dany, el dany que van viure, no només en el moment de la guerra, sinó sobretot també en tots els anys que van venir després, aquest dany és vostre i és també nostre. Abans de continuar, però deixeu-me també sumar-me agraïments a totes les persones que han fet possible aquest acte. El personal municipal s'ha mencionat abans, a Rosa Casas, a Dani Montes, a Marta del Castillo, a la tasca de preparació, de recerca de persones, de preparació d'aquest acte, però també passant per la Mariona. La Mariona, que acaba de posar paraules i vivències i sentiments i emocions a totes les persones aquí presents. També deixeu-me agrair al Centre del Ressò i també a l'Eloi i a l'Aina que han participat interpretant el cant dels ocells, com si li faltés una mica d'emoció a aquest acte, fent aquesta gran interpretació. I evidentment gràcies a uns col·laboradors imprescindibles, ho han dit també, l'Anna Alfaro, en Ramon Anglada, qui entre d'altres persones formen part de Cerquem les Arrels, una entitat que plega a diverses persones d'inquietud per la recerca i per la voluntat de posar llum. I en aquest cas posar llum a uns anys molt foscos que són part de la nostra història. A vosaltres gràcies per ser-hi, per la tasca que feu el dia a dia, i espero que durant molts anys Alella tingui també la sort que continueu actius posant llum en moltes qüestions del nostre municipi. Enguany des de l'Ajuntament hem volgut donar més contingut a la commemoració de la República, una etapa de la nostra història que també mereix que reivindiquem, perquè va suposar una tasca imprescindible que ens ha portat fins al dia d'avui, perquè va suposar grans avenços en matèries com educació, parlàvem amb l'exemple de les escoles Fabra aquí a Alella, però en salut, en el paper de les dones, la votació per primera vegada, el sufragi femení, grans avenços en molts àmbits que avui en dia són normals, però que parlem de 80, més de quasi 90 anys enrere, que es van aconseguir.
Hem de treballar també per recordar tots aquells homes i dones que van lluitar per assolir una societat més justa, més lliure, i que van veure com les seves llibertats quedaven absolutament truncades per aquell aixecament militar feixista. I òbviament a la guerra es van fer moltes coses per part de moltes persones, però durant tots aquells anys anteriors, una voluntat d'un poble va fer que la societat avancés, que avancés en molts àmbits dels quals després es van retrocedir molts, molts anys. Aquest any, doncs, commemorem la proclamació de la República també amb dos actes que acompanyaran l'ofrena floral d'aquest diumenge. El primer va tenir lloc dimecres, una presentació d'uns camins per la llibertat, que era una xerrada i bogatida de 5 rutes que van unir a una banda i a l'altra al Pirineu per fomentar la llibertat i per salvar persones en ambdues direccions. Unes rutes que tenen també un lligam a Vallella, perquè darrere d'elles hi havia també el pare i la mare de Núria Cornudella, una gallenca companya també d'aquí. I avui en aquest acte intentem participar, posar el nostre granet a la restitució de les víctimes del franquisme. Un acte que va començar a gestar-se fa molts anys, ho hem explicat abans, a partir del 2017 amb l'aprovació de la llei, que l'any 2019 l'Ajuntament de Vallella va demanar doncs, els expedients d'aquí, dels alallencs i alallenques, que arran de la Covid, òbviament, no es va poder celebrar, però que ara, en aquest moment de donar-li aquest valor afegit en aquest moment de commemoració de la República, l'Illa van veure que era el moment ideal per poder recuperar aquest acte que ens devíem a tots i a totes. L'aposta per la commemoració de la proclamació de la República ha estat un èxit. Ha estat un èxit de participació tant a la xerrada anterior com a dia d'avui. I així i per això també volem donar-vos les gràcies. Les gràcies per ser-hi, però les gràcies per obrir les portes, per participar d'aquesta restitució, per participar de posar llum. Gràcies per explicar-nos els vostres records, gràcies per aportar aquestes fotografies. Estem convençuts que avui no tanquem res, ho han dit diverses persones, avui no es tanca res. Ens queda molt de camí per recórrer, però estem segurs que estem fent el camí que pertoca, que queda molta feina i que la farem tots i totes. Avui hem fet aquest reconeixement a persones que es mereixien la nul·litat dels seus judicis, persones acusades injustament i de tot el dolor que va portar aquests judicis a moltíssimes persones, a moltes famílies. Però la repressió té molts tentacles, més llargs. Té tentacles que, amb moltes històries darrere, ho preguntava també a Mariona, amb històries en cada, no cada una de les famílies, sinó en cada una de les persones de les famílies que ho van viure de diferent manera. Van haver-hi molts gestos personals que van suposar grans sacrificis en el front, sobreposar-se a una guerra, sobreposar-se a la postguerra, conviure amb la repressió, marxar a l'exili. Però també avui volíem nomenar, òbviament, que no ens podem oblidar de les dones, que malgrat avui certament no han tingut el paper en aquesta protagonista, també sabem que moltes d'aquestes dones, ho ha explicat el Ramon, van viure també, van ser víctimes directes i indirectes de tota aquella repressió. Avui a l'Ella posa un gra de sorra per solucionar aquests greuges i aquestes injustícies que van patir els ciutadans de Catalunya a conseqüència d'un aixecament militar feixista que va comportar una guerra civil i una dictadura cruenta, assumint els conceptes de veritat, de justícia i de reparació universal perquè hi estem compromesos i sense oblidar que malgrat que avui som aquí perquè hem aconseguit la nul·litat d'aquests judicis, hi ha aspectes que encara no hem resolt. Cal que l'Estat assumeixi la responsabilitat que li pertoquen amb una actitud de disculpa, de revisió i de rescabalment, tal com han fet altres països europeus. Cal aquest reconeixement a totes les persones que en van ser víctimes. Estic convençut que aquest moment arribarà. Però en aquest acte tan emotiu com el d'avui, vull acabar amb paraules d'esperança i de futur. Perquè malgrat tot hem aconseguit sobreposar-nos, i aquí esteu les famílies que ho demostren. Malgrat tot, hem decidit continuar endavant com a poble, com a persones, com a famílies, i aquí hi ha el gran aprenentatge. No hi ha derrota que valgui, i serem sempre, fins a la victòria. I com que ja anem acabant aquest acte, volia trobar unes paraules que fossin dignes, que m'ajudin a dignificar aquest final de tot el que ha passat avui aquí i del que significa el que ha passat, del que significa aquesta reparació després de tants anys, de tant sofriment, de tant de mal. Per això permeteu que em faci meves algunes paraules que no ho són pas de meves, però lliguen al passat, amb el present, i que també ens esperonen a un millor futur. I començo amb en Raimon, que ens recordava amb aquella cançó que deia que venim d'un silenci antic i molt llarg. Un silenci resignat. Però sabia que la gent l'acabaríem trencant, perquè el que està clar
és que venim d'una lluita que és sorda i constant. I com avui també som a l'any del centenari del naixement del poeta valencià Vicenç Andrés Estellés, doncs recordo uns versos que deien: acabada la guerra, fou allò la postguerra, s'apagaren els riures estellats en els llavis i sobre els ulls caigueren teranyines de dol. Si Estellés ens escoltés des d'algun lloc, espero que pensi que avui, aquí, a l'Ella, doncs hem col·laborat a netejar una mica aquestes teranyines i a viure una mica més dignament. I com que volem parlar de futur i de democràcia, també vull citar doncs, alguns versos de Salvador Espriu, que deia: encara la dictadura de 1960 increpava l'Estat que el reprimia dient: fes que siguin segurs els ponts del diàleg i mira de comprendre i estimar les raons i les parles diverses dels teus fills, que s'afarat visqui eternament en ordre i en la pau, en el treball, en la difícil i merescuda llibertat. I ara sí, acabo la meva intervenció, aquest acte en paraules del president Lluís Companys. Davant de la imminència de l'ocupació de Catalunya per les tropes franquistes, digué: catalans, els parlo en nom d'aquesta Catalunya meravellosa, de terra fecunda i magnífica, país de democràcia, en línies històriques pròpies i inesborrables, de personalitat definida, liberal i democràtica, amiga de la pau, de l'art, del treball i de la fraternal i pacífica relació humana. Això és Catalunya, la nostra Catalunya, el nom del qual ens fa tremolar el cor d'emoció i ens inunda d'encís les fibres més delicades de la nostra ànima. Visca la llibertat, visca la república i visca Catalunya. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies.